Hola, soc Teresa Valor, soc enginyera forestal i actualment estic realitzant la tesi doctoral a l'àrea de gestió forestal sostenible sota la direcció de la doctora Míriam Piqué al Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Bé, la meva tesi es centra en estudiar els efectes dels focs de baixa i mitja intensitat en el creixement de la massa arbrada. Una de les característiques dels incendis forestals que es mouen a gran escala és que rarament el seu comportament és uniforme. Per tant, després d'un incendi trobem un paisatge que és un mosaic format per zones completament calcinades, altres zones on el foc no ha afectat a la vegetació i altres on el foc ha anat de superfície eliminant el sotabosc i els arbres més petits. Tot i que aquests arbres que sobreviuen als incendis forestals compleixen funcions ecològiques com ara la d'assegurar la persistència del bosc a través de la dispersió de llavors o de servir de refugi per a la fauna, l'estudi de la seva abundància, del seu desenvolupament, del seu creixement, sobretot, ha estat poc estudiat. De fet, la majoria dels estudis que s'han fet fins ara el que miren és l'efecte que té els focs de baixa i mitja intensitat a curt termini. Però a llarg termini aquests arbres es podrien veure afavorits o beneficiats per una reducció en la competència. Llavors, donat aquest context, vam plantejar dues hipòtesis. La primera seria que una reducció en el nombre d'arbres degut a que el foc ha induït mortalitat tindrà un efecte en la competència i, per tant, en el desenvolupament o en el creixement dels arbres que sobreviuen. I una segona hipòtesi, que seria que tant que el tamany de l'arbre i la severitat o el dany que pateix un arbre a nivell individual degut al foc interaccionaran per explicar patrons de creixement després de l'incendi. Per testar aquestes hipòtesis el que fem és mostrejar zones que han patit focs de mitja baixa intensitat. Llavors, en aquestes zones prenem mesures tant de competència com de severitat com de creixement. I després utilitzem tècniques dendrocronològiques per veure els patrons de creixement en funció de la severitat, de la competència, etc. després del foc de mitja baixa intensitat. A dia d'avui hem mostrejat boscos de pinassa que van sobreviure a l'incendi forestal que va ocórrer el 1994 en la zona de la comarca del Bages i del Berguedà. El que hem vist és que a curt termini els arbres petits i amb severitats elevades van reduir el seu creixement respecte a com ho feien abans de l'incendi, però a llarg termini aquests mateixos arbres van presentar o presenten un creixement similar o inclús superior a com ho feien abans de l'incendi, degut principalment a la reducció de la competència arbrada. Ara, actualment estem treballant en cremes prescrites i estem mostrejant zones per tota Catalunya on s'han realitzat cremes prescrites tant en pi blanc com en pinassa com en pi roig. Llavors, tota aquesta informació d'alguna manera ha de servir per ajudar a la presa de decisions futura, tant a nivell de gestió forestal post-incendi com a nivell d'estratègies d'extinció i també per afinar una mica més amb les intensitats que s'utilitzen amb les cremes prescrites.